Pere Antomeu Català. El president de Projecte Home és el rector de Puigpunyent. Hola, Toni. Hey. Què tal? Catxa de Pere. Com està, Antomeu? Jo de meravella. Idò, jo ara estic endarrer. Bé, idò, digues. Mira, aquí reposen les cendres dels Puigpunyentins, Guilileus i Supernins. Què vol dir Supernins? Hi havia nins molt valents. Aquí sempre nins han estat valents. Però dir Supernins significa sa gent de Superna. I on és Superna? Superna és una de ses barriades de Puigpunyent. Anant per sa carretera cap a Esportes, hi ha una sèrie de possessions i sa gent que moria allà venien a ser enterrats aquí i el que era sa capella fonda. De 1242 a 1874 hi ha esta església de quantes? L'església com a tal, el temple, és del 1737. Però abans hi havia una petita capella, església, i per tant Puigpunyent va ser de les primeres parròquies que se van crear després de la conquista d'en Jaume I. O sigui, del 1229, allà exacte, on primer anaren, un dels primers llocs va ser Puigpunyent. Perfecte. I quin temps fa que tenen un rector vilafranquer de potada? Fa 22 anys. Fa 22 anys. Ja deu conèixer bé les tresques. Bastant. I vol que anem a fer una volta? Estaria encantat que me fessis de guia. Ok. Avui, de vella. Vinga. Som Antomeu Català i som una persona que viu intensament totes les coses. Intenta ajudar altres que visquin. El plat que més m'agrada és una bona llesca de pa moreno i sobrassada, feta de porc nostros i de tat de cordí. I el plat que més m'agrada cuinar, i el cuin bé, és l'arròs brut. But my mind is no longer clear. Això et sa pau? Això et sa pau. I si, a més, la procurant tenir interior, doncs pues, molt millor. I qui és allà on una persona amb una vida tan atruellada com la teva troba aquesta pau i carrega piles, diríem? Perfecte. Carregar piles, que sempre dic, i a més n'estic convençut a nivell físic, per això caminar, per això silenci, per això... A nivell psicològic i a nivell espiritual. No basta una cosa de ses dues, o de ses tres. És la comunió amb la naturalesa. Amb la naturalesa, exacte. Exacte, perfecte. There's a whisper in the willow, from there you'll hear me talk. Si mos poden seure aquí. Vale, perfecte, idò. Hombre. Això deu ser la tapa guapa de l'excursió. Bueno, no em sol seure massa, perquè si no... Però sí, és un moment bo. No seus massa el dematí quan fas la volta i en tot el dia, crec jo. Perquè quan mos diuen, capellà, Tomeu Català, no van mai a pensar en un senyor en sotana. Sempre penses en un home actiu en el projecte Homo i oblidant que ets el rector de Puigpunyent. Mira, una de les coses que tenim molt clares en el projecte és que el projecte s'objectiu és que una persona que vengui se li doni una oportunitat de rehabilitar-se. Més enllà d'ideologies, siguin religioses o siguin polítiques. Nosaltres tenim molt clar que això és fonamental. Una altra història és quan jo som aquí, som en Tomeu, que a més som capellà i som el capellà del poble. La funció evangèlica, on trobes que se realitza més, que se du més a terme? En el projecte o en una rectoria? Depèn de l'actitud que tinguis i de lo que facis. Jo te puc dir, per exemple, que en el projecte he descobert moltes coses de vell nou de l'Evangeli, sense parlar absolutament de l'Evangeli ni de l'Església dins del projecte. I m'ha ajudat a viure com a seguidor de Jesús i com a creient. Sens dubte, poder celebrar l'Eucaristia aquí a Puigpunyent els dissabtes i diumenges, només els dissabtes i diumenges, exceptuant qualque dia si hi ha un funeral o qualque cosa especial, per mi, compartir això és una gran alegria, també, i m'ajuda. Disfrut de dimissa. Però només dissabtes i diumenge, em vaig llevar bastantes. I la feina en el projecte, jo és que m'agraden les feines fetes i acabades. M'agrada escurar, perquè veus que és brut quan comences i és net quan t'acabes. Però no tens la sensació moltes vegades de no acabar mai? Tens la sensació de que lo important és viure cada moment. I que qualsevol persona que vengui està en un procés.
Per ventura ha duit 5, 10, 20 anys de droga. De cop i volta se pot aturar de drogar-se, però per nosaltres lo important no és la droga, sinó com és ell i per què ha arribat a això. I treballar això. I això és un procés. No comença i acaba, sinó que comença, continua, cada dia, cada moment. Independentment de viure a Puigpunyent, si això ho facilita, ets optimista davant la vida? No. Més que optimista, jo som una persona molt esperançada. Jo sé que passi el que passi, bé o malament, sempre tindrà una sortida. I ho visc profundament. Això no em lleva ni la preocupació, ni el mal de cap, ni el sofriment, ni el dolor. Però sé, en el fons, que passi el que passi, tindrà una sortida positiva. Per tant, no tant optimista, però sí molt esperançat. Això és perquè passes per aquest camí cada dia. Sí. Ai, que bo. Gràcies d'aquesta volta, Tomeu. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Tornem cap a les pobles. Perfecte, estupendo.